El restaurant Cal Ignasi és una parada indispensable per trobar-te el paisatge a la cassola. Vam començar 10 anys amb una fonda i després d'aquella fonda, que per nosaltres va ser la universitat, doncs vàrem obrir el primer Cal Ignasi, deu fer això, 21 o 22 anys. Fem una cuina basada en la cuina tradicional, però en producte de proximitat. I tant que siguin plats que siguin entenidors per tothom que s'asseu a casa. I de vegades, aparentment, sembla una carta clàssica, però no ho és tant. Mira, ja fa molts anys que hi ha una frase feta que se li atribueix a en Josep Pla, que diu que no hi ha res com posar el paisatge dins la cassola. Doncs jo crec que nosaltres és el que fem. Penseu que Collsa Cabra, esclar, amb una mitjana de gairebé 800 metres d'alçada, que pot anar entre els 750 fins a gairebé els 1.000 i poc, doncs la gastronomia és austera perquè els productes són molt austers. Clar, tenim plats com l'enciam brut, no? que és un plat que sempre ha estat una cosa molt d'aquí, que és patata i ceba escalivada amb botifarra de perol, el que es feia una mica al voltant de les matances. Tenim la mongeta petita del Collsa Cabra, tenim la patata del bufet negre, saps? I tenim els bolets, no? I si m'apures més, amb els últims anys, amb els últims 20 anys, la tòfona. Bueno, intentem connectar, com en dirien, d'allò, les forces telúriques, no? De l'entorn, de la Collsa Cabra, doncs a través del plat, no? Perquè t'encomanis i t'agradi més, i pugis més sovint, i vinguis, i quedis a viure, i bueno. Mira, una vegada un publicista de Vic va venir aquí i ens va dir: si voleu descobrir la gastronomia del Collsa Cabra, travesseu la porta i segueu a taula. No és una frase meva, és d'un publicista de Vic, però m'agrada molt.